El cineasta i col·leccionista Tomàs Mallol és des d'avui membre d'honor de l'Acadèmia de les Arts i les Ciències Cinematogràfiques Espanyoles. La distinció li ha estat atorgada avui en el decurs d'un acte que ha tingut lloc a la seu de la Societat General d'Autors i Editors a Barcelona. A l'entrega del guardó hi han assistit nombroses personalitats del món del cinema, entre les quals hi havia els directors Rosa Vergés i Ventura Pons. També han acompanyat Mallol els alcaldes de Girona i de Torroella de Fluvià, Joaquim Nadal i Pere Moradell, la directora de la Filmoteca de Catalunya, Natàlia Molero, o el director del Museu del Cinema de Girona, Jordi Pons. Presidint l'acte, al costat de Tomàs Mallol, José Luis Borau, que demà passat deixarà de presidir l'Acadèmia, i Ramon Muntaner, delegat a Catalunya de l'SGAE, la Societat General d'Autors i Editors. L'alcalde de Girona, Joaquim Nadal, ha destacat en el decurs de l'acte d'avui a Barcelona l'excepcional personalitat de Tomàs Mallol. Primer per haver pensat en Tomàs Mallol i indirectament en el museu, i en Tomàs Mallol per fer el que ha fet, per ser com és i perquè pugui continuar sent-ho durant molt i molt de temps. Hi ha una expressió popular que diu que determinada gent, excepcional per la raó que sigui, quan neix trenca el motllo. I en Tomàs Mallol és d'aquells que quan va néixer va trencar el motllo, i ja m'ho reclamaran les filles, però com que són filles no fills, tampoc tenen per què establir-se simetries absolutes. En Tomàs Mallol és un personatge tan excepcional que només s'explica per ell mateix. És a dir, avui, com el dia de la inauguració del Museu del Cinema, la millor manera d'entendre què estem fent i per què ho estem fent serà al final, i també per la intermediació del José Luis Borau, escoltant Tomàs Mallol. Per la seva banda, José Luis Borau, president de l'Acadèmia de les Arts i les Ciències Cinematogràfiques, ha recordat que fins ara només 3 persones havien estat nomenades membres d'honor de l'Acadèmia. Són el director Luis García Berlanga, l'exministre Carmen Alborg i el crític Fernando Menéndez Leite. Será una circunstancia muy curiosa, al menos para mí, y es que cuando hace 4 años Rosa Vergés y yo, ya como vicepresidente, como presidente, fuimos elegidos para estos cargos de la Academia, pues el primer acto público que hizo la Academia lo hizo aquí, en Barcelona. El último lo va a hacer aquí, en Barcelona. En la primera ocasión, pues hablamos con nuestros amigos de la Sociedad General de Autores y Editores, la conveniencia o la posibilidad o nuestra ilusión de que se nos abriera un huequecito en la nueva casa, aquellos entonces estaban todavía planeando reformar, ya la poseían. Tomàs Mallol s'ha mostrat molt emocionat per la distinció. Les seves primeres paraules han servit avui per recordar com va començar a interessar-se pel cinema. Saps per què? Aquell cromosoma que portem diferents dels altres es va despertar una passió per unes imatges que es movien amb una pantalla de l'estanquer, amb un home amb un ambulant que venia que sí. Des d'aquell moment vaig quedar marcat i tota la meva vida l'he dedicada al cinema. Primer, com a nen curiós, segon, després, com a espectador constant, com a productor, com a fabricant, com a constructor de màquines, un espectador més constant encara. He fet cinema, he volgut fer un cine totalment independent, que no m'hagués de doblegar a les exigències de ningú. M'ha agradat tenir sempre un testimoni meu viu de la llibertat més absoluta i he fet un tipus de cinema que l'he hagut de fer per estrès i plantejant-me un problema que no té solució, que és el temps, que és l'espai, que hem de desenvolupar-lo en el meu cinema i manifestar aquestes idees per veure si realment aconseguia que els meus interlocutors, que en aquest cas eren els meus espectadors, eren capaços de pensar en allò que tant em havia fet rumiar i que tant encara fa rumiar, que és el temps i l'espai. Continuem parlant de cinema a l'espai de les notícies. En aquest cas,